Som a Barberà de la Conca, que és on tenim el nostre celler Clos Montblanc, un poble ple de història vitivinícola. I avui el que us vinc a presentar és el nostre únic Clos Montblanc Chardonnay, un Chardonnay 100% d'O Catalunya i fermentat en bota. Aquí el que fem és, durant els primers 20, 22, 23 dies de fermentació, fermenta en barriques sempre de roure francès, i després durant 3-4 mesos, depenent també de la collita, estarà en criança durant aquests 3-4 mesos. Anem a provar-lo. Aquí ja trobem un color groc més pujat, brillant i net, que és important, amb aromes, els aromes clàssics de la Chardonnay, una fruita molt madura, però sí que aquí ja es deixa entreveure el que és la fusta i el que és aquests tocs més de vanilla i aquests tocs làctics molt sutils. En boca, el mateix, una mica que el nas, trobem aquesta fruita, això sí que té la voluptuositat del Chardonnay, però és molt elegant, perquè té aquest toquet de fusta que li dona aquesta elegància i que sigui un vi espectacular. A nivell de maridatge també marida una mica amb tot, tant amb peixos, evidentment, com amb arrossos, com amb risottos, com a pastes, però també amb algunes carns, ja que la Chardonnay té aquesta estructura i la fusta també li dona aquest toc d'estructura que fa que li vagi també bé amb algunes carns. Salut!